L'incertesa política comença a tenir repercussió en el comerç. Així ho indica una nova enquesta feta per l'Escola Superior de Comerç i Distribució de Terrassa. Aquests darrers mesos han estat fluixos en el sector, però l'estat de salut general del comerç català mostra una recuperació mantinguda. Hola, molt bona nit. Parlarem d'aquesta enquesta, però també del procés per millorar la gestió dels serveis energètics municipals durant els propers 15 anys, avançant en el desenvolupament del que s'anomena Ciutat Intel·ligent. S'emmarca en el projecte Terrassa Energia Intel·ligent i incidirà principalment en quatre àmbits. L'enllumenat públic, l'eficiència energètica en edificis, la generació d'energia renovable i la renovació de la flota de transport públic assolir un resultat esportiu. I en esports parlarem de la fase final del campionat d'Espanya juvenil masculí de vàter polo. El Club Terrassa i l'Atlètic Barceloneta són els favorits en aquesta competició, que es disputarà a Terrassa a partir de demà i participaran els 12 millors equips de la categoria. I en cultura parlarem del cicle Som Estiu, que continua aportant la cultura per tots els indrets de la ciutat. Coneixerem activitats per als més petits i també concerts, com ara el que acollirà aquest vespre la capella del Parc Audiovisual, l'antic Hospital del Tòrax. Les bandes sonores de diferents pel·lícules ompliran aquest espai en una nova proposta del cicle Sons del Temps. El comerç català es recupera de forma mantinguda. Ho indica un estudi fet per l'Escodi i en el qual han participat prop de 1.600 botigues d'arreu de Catalunya. Una altra de les conclusions és que la incertesa política també afecta el comerç. En tot, els comerciants en general han venut un 30% més que l'any passat. L'estat de salut general del comerç català mostra una recuperació mantinguda. És una de les conclusions de la nova enquesta que ha realitzat l'Escola Superior de Comerç i Distribució a gairebé 1.600 botigues d'arreu de Catalunya. En la resposta s'ha vist un clar creixement de comerços que aquest primer semestre mantenen vendes, marges i beneficis. Representen el 40% dels encastats. La directora de l'Escodi, Núria Beltran, però, creu que la incertesa política dels darrers mesos ha pogut frenar una mica aquesta recuperació. Veiem també, comparant-ho amb els resultats que havíem tingut fa sis mesos, és que es comença a acusar en el comerç la situació aquesta d'incertesa, que la, diguéssim, la circumstància doncs, de, de no tenir govern, aquestes circumstàncies polítiques, jo penso que ten, comencen a tenir un efecte en el sector del comerç perquè realment la valoració del primer semestre del 2016 és una miqueta més fluixeta i, i també el que ens comenten els comerciants és que el primer trimestre de 2016 doncs, bueno, hi havia un bon to comercial i sembla doncs, que el maig va ser un mes bastant dur de vendes i el juny, però pensem que és una mica aquesta incertesa dels, dels consumidors. L'enquesta de l'Escadi també mostra que les empreses que gaudeixen d'una bona salut i que han venut més que l'any passat representen el 30% dels encastats. Però també cal destacar que un altre 30% es troba en una situació delicada i que ha vist com que hi ha vendes i beneficis. El sector d'altra banda percep negativament la liberalització del calendari de rebaixes la campanya de rebaixes, quan té una data certa, te la pots organitzar molt millor, perquè diguéssim és un dia amb el que la botiga saps que quan l'obres ha d'estar de rebaixes. Ara, a l'estar desregularitzada la, la data, eh, s'ha anat implantant per efecte dominó. O si sigui, cada un està vigilant la competència i quan algun competidor posa, doncs tots han de córrer. Llavors doncs això et fa poder-te planificar malament la feina, poder organitzar no tan bé l'arrencada de les rebaixes. En d'altres qüestions, tres quartes parts dels encastats han igualat i millorat les vendes a aquestes rebaixes d'estiu. L'enquesta també destaca que durant el primer semestre del 2016 hi va haver més vendes i obertures que l'any passat, però amb marges comercials més reduïts. L'Ajuntament engega un procés per millorar la gestió energètica durant els propers 15 anys. Es treballarà en quatre àmbits, l'enllumenat, l'eficiència energètica en els edificis, generar energia renovable i renovar la flota de transport públic. L'objectiu, reduir les emissions a l'atmosfera i aconseguir un gran estalvi energètic. Les primeres accions començarien a aplicar-se l'any que ve. Terrassa inicia un procés per millorar la gestió dels serveis energètics municipals durant els propers 15 anys, avançant en el desenvolupament de la ciutat intel·ligent. S'enmarca en el projecte Terrassa Energia Intel·ligent i incidirà principalment en quatre àmbits. L'enllumenat públic, l'eficiència energètica en edificis, la generació d'energia renovable i la renovació de la flota de transport públic. L'objectiu és reduir les emissions a l'atmosfera i aconseguir un gran estalvi energètic i alhora econòmic, tot plegat d'acord amb les directrius del Fons Europeu d'Eficiència Energètica i del Pacte d'Alcaldes per al Clima i l'Energia. El ple d'aquest dijous ha d'aprovar l'expedient per adjudicar un contracte de serveis que bastarà als tres primers àmbits i que implicarà una inversió al primer any de 14,5 milions d'euros d'un total de 30 milions més IVA. El que hem de destacar eh, d'aquest projecte, sobretot, és que és un projecte essencialment mediambiental, que no inclou implicació pressupostària per part de l'Ajuntament, aquesta també és una qüestió important que, que volem destacar, i que ens permetrà reduir les emissions de CO2 en més de 4.000 tones eh, a l'any, sense comptar la previsió de reducció d'emissions de, corresponents eh, a la compra dels nous autobusos híbrids. A partir d'aquest estalvi, doncs, eh, s'ha de generar l'amortització d'aquesta inversió. Tot a partir, com dic, de l'estalvi de la factura actual que es situa en 3,2 milions per any. Del conjunt de mesures destaca la renovació dels 30.000 punts de llum i 412 quadres de llum anat de la ciutat amb tecnologia LED i implementar-ne la monitorització. A l'interior dels edificis municipals també se substituirà la il·luminació actual per LED. A més, es preveu la instal·lació de plantes fotovoltaiques a 5 escoles i 7 equipaments. Ja des de fa temps estem treballant en la línia de la reducció d'emissions de, de CO2, d'òxids de, de nitrogen i d'altres partícules a l'atmosfera, però serà amb la renovació de l'enllumenat que farem un salt qualitatiu important. Penseu que passarem d'una reducció del 21% actual, aproximadament, dintre del marc aquest PAES, eh, d'Alcaldes, al 45% amb la implantació del projecte TEI. Les empreses interessades podran presentar les seves ofertes fins al 30 de setembre. L'objectiu és poder prendre una decisió abans de finals d'any per començar amb les primeres accions a partir de 2017. Avui s'ha fet una sessió informativa sobre el pressupost municipal de l'àrea de territori i sostenibilitat al Centre Cívic Municipal President Macià, a Sant Pere Nord. Aquesta reunió s'emmarca en el procés de participació ciutadana per a l'elaboració del Pla d'Acció Municipal del 2017, més conegut com a PAN. Els plans de les diferents àrees descriuen i desenvolupen les prioritats polítiques i els objectius que es concreten en el pla de mandat, es portaran a terme diverses sessions on els ciutadans podran conèixer les claus de l'acció municipal i el cicle pressupostari. El els assistents també podran donar la seva visió i augmentar la seva corresponsabilitat en les decisions municipals. La sessió ha comptat amb la presència del tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, a més dels regidors i regidores de l'àrea. Els, els Després d'iniciar-se les obres a principis de la setmana passada, la plaça Vella ja gaudeix d'una nova passarel·la. L'estructura metàl·lica, més resistent a la degradació, ha substituït a l'antiga, que era de fusta. Aquest element és un record de la història de Terrassa, ja que representa el pont llevadís que permetia travessar el fossat i donava accés a la ciutat emmurellada. La plaça Vella recupera la normalitat després que els treballs per renovar l'antiga passarel·la de fusta hagin finalitzat. L'estructura ha estat reemplaçada per una de nova, feta en aquest cas de material metàl·lic, més fàcil de mantenir i menys vulnerable a la degradació. L'actuació, a prop de la confluència entre els carrers de la Font Vella i dels Gavatxons, s'ha realitzat en un plaç d'una setmana i ha comptat amb un pressupost de 26.000 euros. Ubicat en el mateix emplaçament que ja ocupava en l'època medieval, aquest element simbolitza un record de la història de Terrassa. La passarel·la reprodueix el pont llevadís que permetia travessar el fossat i accedir a la ciutat emmurellada a través de la plaça Vella entre els segles XIII i XV. Els treballs d'instal·lació de la nova estructura metàl·lica, els quals han anat a càrrec dels operaris municipals, també han inclòs l'adequació del paviment més proper. L'estructura de fusta, instal·lada a finals dels anys 90 amb la remodelació de la plaça Vella, s'havia fet malbé amb el pas dels anys i el seu estat de deteriorament recomanava el canvi per tal d'evitar molèsties, sobretot en el trànsit de vianants. Dues empreses locals de Terrassa han accelerat el seu creixement de la mà de PIMEC i la Diputació de Barcelona. Ha estat gràcies a un programa que ajuda a les PIMES a obtenir un pla de creixement de la seva empresa i les eines de suport per realitzar-lo. Aplicacions Multimèdia Interactiva i La Boare són les dues empreses terrassenques que, juntament amb 47 més de la demarcació de Barcelona, han participat a la quarta edició del programa Accelera el Creixement. Es tracta d'un projecte impulsat per la Diputació de Barcelona i la PIMEC amb l'objectiu d'ajudar les empreses a impulsar el seu desenvolupament. En concret, aquest programa pretén que les pimes obtinguin un pla de creixement de la seva empresa i les eines de suport per realitzar-lo. Les pimes que hi han participat són empreses amb vocació internacional i voluntat d'invertir en el seu creixement. Una d'aquestes empreses, Aplicacions Multimèdia, va néixer ara fa 20 anys a Foment de Terrassa, amb un esperit innovador. Ara té 14 treballadors en plantilla. Es dedica al software i el seu principal client és l'administració pública. Més que accelerar el seu creixement, el que els seus responsables han après és la necessitat d'una millor organització interna. Però nosaltres som conscients de que una de les nostres limitacions és intentar canviar la visió que tenim dels nostres serveis, que avui en dia encara són molt com a projecte, paquetitzar-los més per poder créixer. Oh. Per tant, jo crec que el que guanyarem, més enllà de poder guanyar facturació i beneficis, jo crec que hi ha un pas previ, que és això d'intentar organitzar-nos de forma diferent per poder arribar més lluny. I crec que amb l'ajuda d'ells i la conscienciació que hem pres, crec que, que ho podrem assolir. En global, al llarg d'aquestes quatre edicions, 185 empreses del territori ja han accelerat el seu creixement gràcies al programa. La bona valoració dels participants i els resultats satisfactoris han fet que Pimec i la Diputació de Barcelona continuïn amb el programa en noves edicions. Parlem ara de temes relacionats amb educació. Els futurs professors aprenen en algunes de les assignatures que cursen a la universitat tècniques diverses d'ensenyament per poder conduir bé una classe. Saber improvisar, parlar en públic i tècniques de concentració i relaxament són elements bàsics en la docència del futur. Són alumnes de primer del doble grau d'Educació Infantil i Primària de la Universitat de Lleida. Aquesta però és una classe pràctica. Durant el curs han hagut de fer de mestres dels seus propis companys, amb tècniques com el mindfulness o una sessió de riureteràpia intentem introduir l'alumne amb un marc teòric important que li dongui la base i li dongui els fonaments perquè després ell i ella pugui triar quin és el perfil, quina és la teoria en la que se sent més còmode i l'aprengui a justificar, no només que l'accepti perquè és una teoria o perquè és un model pedagògic, sinó que elabori el seu propi criteri, s'empoderi pedagògicament de la seva actuació. I això no és fàcil, això es pot fer des de la teoria, però sobretot es fa des de la vivència, des de l'experiència real. Són nous temps i els professors han de saber fer més coses a banda d'explicar una lliçó. Les classes pràctiques són cada vegada més habituals. Doncs Hem fet unes classes que eren especials per practicar coses, temes aleatoris, que en un futur ens haguessin pogut servir per ser mestres. Pues jo què sé, mindfulness, eh, parlar en públic... Jo crec que el més positiu d'aquestes classes diferents és que ens ha servit per tenir noves perspectives. Perdre la vergonya, saber improvisar davant una situació inesperada a l'aula, són només dues de les aplicacions que els que han de ser futurs professors veuen en totes aquestes metodologies. I fins i tot, el fet de treballar en grup és una experiència nova per a la gran majoria d'ells. Tot per aprendre a ensenyar millor. Una representació del Comitè d'Empresa de Mina d'Aigües de Terrassa ha lliurat avui al rebost un lot de productes d'higiene personal. Aquest donatiu es va recollir durant la celebració de la festa laboral sectorial de l'entitat, que els darrers anys s'ha convertit en un acte solidari. Aquesta és la cinquena vegada que el Comitè d'Empresa de Mina organitza una recollida solidària de productes d'higiene personal. Els productes recollits arriben a les més de 140 unitats. El donatiu és força variat. S'hi poden trobar des de bolquers, xampús i gels, fins a productes d'higiene dental. Hidratar-se bevent aigua, no fer activitats a l'aire lliure o protegir-se del sol són alguns dels consells que hem de seguir davant episodis de forta calor com el que estem vivint aquests dies. L'onada de calor, però, sembla que arribarà a la seva fi demà divendres i dissabte, ja que plourà a tot el territori català. Els darrers dies a les terres de Ponent els mercuris han registrat temperatures fins a 38 graus. És per això que des del cap de Balaguer es dona una sèrie de consells per afrontar la calor extrema. Beure força líquid, utilitzar roba fresca, portar mesures de protecció, barrets eh, intentar portar la roba més aviat de colors clars que no pas foscos, que absorbeixen més la, la temperatura, vigilar molt si estem prenent medicaments, si hem d'ajustar les dosis d'aquests medicaments. Cal recordar que hi ha col·lectius especialment sensibles a les altes temperatures. Les persones que estan en més risc, bàsicament són gent gran, més de 75 anys, els nadons són molt més permeables, de seguida absorbeixen el fred i la calor, i persones en, en malalties cròniques. També persones que estan en risc d'exclusió de, social o que es, puguin viure soles o que tinguin una, una situació de dificultat a l'hora de, de mobilització dintre de la casa. El Servei Català de la Salut ha activat el protocol d'alerta a causa d'aquesta situació. A títol de prevenció, des del CatSalut, nosaltres tenim identificades aquelles persones que són fràgils, que estan en situació de risc, per a especialment les infermeres, que aquí fan una gran tasca preventiva, doncs, eh, estiguin en contacte amb aquestes persones especialment més fràgils per recordar-los que han de veure, que han de eh, baixar les persianes als matins i les finestres i a les nits ventilar les cases i, si no, doncs buscar sistemes per a que estiguin en llocs que tinguin una climatologia més, més bona. Es preveu que en els propers dies les temperatures continuïn a l'alça. El Club Natació Terrassa i l'Atleti Barceloneta són els favorits a guanyar el Campionat Juvenil d'Espanya de waterpolo masculí. Les instal·lacions del club a Garenc acullen a partir de demà la fase final d'aquesta competició que plegarà els 12 millors equips de la categoria assolir un resultat esportiu de... Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen a partir d'aquest divendres la fase final del Campionat d'Espanya Juvenil Masculí de Baterpolo. La competició que està presentada aquest dimecres aplega els 12 millors equips de la categoria, entre ells tres catalans, els anfitrions, l'Atlètic Barceloneta i el Club Natació Barcelona. El conjunt de Didac Covacho, enquadrat al grup B, tindrà com a rivals la Latina de Madrid i el Navarra. El calendari del torneig ja està capritxós i tot apunta que Club Natació Terrassa i Barceloneta, principals candidats al títol, es veurien les cares en semifinals si acaben primers dels seus grups i aconsegueixen passar la ronda de quarts de final. A la Lliga, la igualtat entre els dos equips ha estat màxima i fa uns dies es van veure les cares a la final del Campionat de Catalunya amb triomf pels barcelonins. Nosaltres, doncs, està clar que anem a quedar primers de grup, per intentar evitar aquest possible creuament que tindrem ja a semifinals amb el Barceloneta. Per què? Perquè el Barceloneta està en el grup C, el Barceloneta ha sigut el nostre arxienemigo, eh, per dir-ho d'alguna manera així, durant tota la temporada. Ha sigut, és un rival on al final del campionat de, de Catalunya ja ens va guanyar i ara, doncs, clar, nosaltres ara mateix ens en deu una. No? I a ja sobre nosaltres estem al nostre club, estem pensant en els dos primers partits, en el tercer partit que serà els quarts de final, però ja tenim la mirada ficada cap al dia del Barceloneta, que som conscients que hauria d'haver sigut una final anticipada per nosaltres, però nosaltres estem aquí en el nostre campionat, som conscients de l'equip que som, som un equip que anem a per totes, som un equip que anem a, a intentar guanyar el campionat. Durant la presentació, Covacho no va poder assegurar si podrà comptar o no amb Álvaro Granados, que continua concentrat amb la selecció espanyola absoluta, tot i estar descartat pels Jocs Olímpics. Diumenge a les 6 de la tarda es disputarà la final d'un torneig que permetrà veure en acció les millors promeses del waterpolo estatal. Parlem ara d'hoquei herba. Les seleccions espanyoles ja, ja coneixen els seus rivals a l'Europeu 2017. El combinat masculí es veurà les cares amb Holanda, Bèlgica i Àustria, mentre que el femení ho farà contra Holanda, Bèlgica i la República Txeca. El campionat d'Europa tindrà lloc a Amsterdam a l'agost de l'any que ve. Tot i que falta per saber quin serà el paper de les seleccions espanyoles masculina i femenina d'Uquí i Herba als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro, els dos equips ja coneixen els seus rivals pel Campionat d'Europa de l'any vinent. La Federació Europea d'Hockey ha fet pública la relació oficial dels equips participants i el calendari definitiu d'aquesta competició, que se celebrarà a Amsterdam-Holanda del 18 al 27 d'agost del 2017. La selecció espanyola masculina ha estat enquadrada al grup A i tindrà com a rivals la mateixa Holanda, Bèlgica i Àustria, el BIA, Alemanya, Anglaterra, Irlanda i Polònia. La selecció espanyola femenina també forma part del grup A i l'acompanyarà en Holanda, Bèlgica i la República Txeca. El B el formen Anglaterra, Alemanya, Irlanda i Escòcia. Els dos primers classificats de cada grup accediran a les semifinals i lluitaran per fer-se amb el títol i amb una plaça pel Campionat del Món del 2018. Els quatre restants lluitaran per mantenir-se a la màxima categoria. La Lliga Nacional Juvenil de Futbol arrencarà el diumenge 28 d'agost, una setmana després que ho faci la tercera divisió. El representant agaren en aquesta competició la Unió de Futbol Base Java i Terrassa començarà la Lliga com a visitant. Concretament serà el camp del Manresa. El conjunt de Dani López, el nou inquilí de la banqueta del Java, que en substitució de Rafa Bermejo, no debutarà a casa fins al 3 o 4 de setembre, quan rebi un dels equips més forts de la Lliga, el filial de l'Adam. La següent jornada també serà complicada, ja que els tarracens visitaran l'Espanyol B. La Lliga Nacional Juvenil s'acabarà el 21 de maig. El Javec, que buscarà un any més l'ascens a la divisió d'honor, ho farà visitant el Mercantil de Sabadell. Ajudar a difondre l'òpera, la lírica i la sarsuela a la nostra ciutat. Aquest és un dels objectius del conveni de col·laboració signat entre la Fundació Mina i l'Associació d'Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa. A més de concerts gratuïts, l'acord també estableix suport al darrer muntatge de l'entitat, Carmen de Bizet. La Fundació Mina i Amics de l'Òpera i la Sarsuela de Terrassa han signat un conveni de col·laboració per difondre l'òpera, la sarsuela la lírica catalana i la lírica en general a la ciutat de Terrassa i donar-hi projecció tant a la mateixa ciutat com a l'exterior. Aquesta col·laboració preveu el suport al cicle de concerts d'estiu que va engegar la seva cinquena edició el passat dia 9 de juliol. Gràcies al conveni es faran concerts d'entrada gratuïta els propers 23 i 30 de juliol a l'Ateneu Terrassenc, on es podran escoltar àries d'òpera, sarsuela i lírica catalana. L'altra activitat que rebrà el suport de Mina és l'òpera Carmen de George Bizet, els dies 18 i 20 del proper mes de novembre a l'Auditori Municipal de Terrassa. El paper de Carmen el protagonitzarà la soprano Michelle Francis Cook, que compartirà escena amb Facundo Muñoz, tenor en el paper de Don José. A la resta de repartiment trobem el baríton Alberto Cases, en el paper d'Escamillo, i la soprano Itziar Ortega, en el de Micaela. En el muntatge també hi participen l'Orquestra de Terrassa, el Cor de Veus Blanques del Conservatori i el Cos de Dansa de la Casa Priego de Córdoba de Terrassa i el pianista Dani Garcia. Continuem amb més música i activitats, en aquest cas del cicle Som Estiu. Els més petits han gaudit de jocs de fusta de gran format aquest dimecres al barri d'Ègara. D'altra banda, dins els concerts de Sons del Temps, aquest vespre la capella del Parc Audiovisual, l'antic Hospital del Tòrax, acull el concert Òpera de Cine. Les propostes més familiars del cicle Som Estiu 2016 s'han programat els dimecres i aquesta setmana li ha tocat el torn a Animàlia. A la plaça de la Immaculada nens i nenes s'han divertit amb una trentena de jocs de fusta natural de gran format, simulant ser a la selva amazònica. I és que petits i grans s'han convertit en exploradors descobrint els secrets més amagats de la selva. Cada animal amaga una prova a superar, intel·ligència, destresa o equilibri, entre d'altres habilitats. Aquesta proposta vol unir el joc amb la natura. Per una altra banda, també dins el cicle Som Estiu, els concerts de Sons dels Temps segueixen aquest dijous amb òpera de cine. L'actuació tindrà lloc a la Capella del Parc Audiovisual de Catalunya i comptarà amb la interpretació de Laia Camps, Mònica Lau i Joan Martínez Colàs de la companyia Opera Collage. El concert consta d'un repertori operístic format per les bandes sonores d'algunes de les pel·lícules més conegudes que s'han inspirat en els grans autors clàssics. Doncs Opera de Cina consisteix en un recull de les àrees més famoses de la, de la, la història del cine, i bueno, estarà acompanyat pues, d'un suport audiovisual on anirem projectant una mica pues, el fragment de la pel·lícula en la qual apareix perquè tothom pugui pues, identificar-la i, i posar-li nom. I l'espectacle es farà a la capella del Parc Audiovisual, que és un espai molt emblemàtic de la nostra ciutat, on és el, el punt neuràlgic on es on s'està fent més cinema i vam creure molt adient de poder fer aquest repertori operístic com a banda sonora del cinema en un lloc tan especial de la nostra ciutat. La companyia Opera Collage va néixer l'any 2006 amb la voluntat de portar a l'escenari un repertori operístic de petit format. La propera activitat del Som Estiu serà l'espectacle Com nos tornem, amb l'actriu còmica Gisela Figueres aquest divendres a la plaça de Campalet. Doncs amb aquesta proposta d'òpera ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per estar amb nosaltres una nit més. Ens tornarem a veure demà. Bona nit.